De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Ara, això és un configurador. O sigui, això és per prendre la forma del teu cap. O del teu cap o el client que sigui. Això es posa en el cap. Ho pots posar al cap, sisplau? O em pot destruir? No, destruir no es posa des del segle XIX al cap de ningú, això? Tinc molta por. A veure, Raquel, gira't una miqueta. Això es gira així. I es posa així. Si tinguéssim ara, això s'obre, aquí es posa un paper, un cartró, el que Jo sigui. tinc un paper, un cartró. Ai! Tinc molta por! Déu meu. Veus, això Això sembla una pel·lícula de Tim Burton. I aquí queda marcada el contorn del teu cap. Que guai! I Vingut des del segle XVIII directament fins aquí. Queda marcat en miniatura. Que guai! I després hi ha un altre parell del punt per dalt, que de la plantilla aquesta fa la mida real. Oh, és meravellós. I et podíem fer un barret, doncs si tens un boiny aquí, doncs el fan amb el que el boiny d'aquí no t'apreti. Que guai! Molt bé, I això és per fer... I encara es pot fer servir, o ara ja? Però és que ningú et farà un barret de... Jo vull un barret de vida, no fes amb això. Un barret, per mi, que em vagi bé, després un per la Raquel, i que això, amb aquesta cara rodoneta que tinc... Ja el tinc al cap, ja. Que guai! Ja el tinc pensat. Ho tinc al cap, això està clar. Primer què fas? Em prens Primer prenc la mida... Soy cabezón, No. No, és que A veure, abans la gent hagués dit cap gros, ara ja no. Han crescut les mides dels caps. És veritat? Quant fa ell? De 58-59, és una mida. Com aquell senyor que estava 58. I han crescut els caps en els últims anys, o què? Hòstia, que Veus aquí graciós. les caixes que comencen als 54 Sí. i acaben als 61? Sí. Doncs ara 54 quasi no en venem cap. I com és? Jo he provat un... Seria el 53 i tot. I com és que han crescut els caps? Perquè estem més ben alimentats, pel que sigui, vull dir... A mi no. Jo busco un petitet. Doncs mira, no tindràs problema, perquè jo m'he provat un i m'anava petit. La general, vull Per dir... tot el carrer. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.